La Covid-19 ha agreujat profundament les condicions de vida de moltes persones que ja es trobaven en situació d'emergència. Sense feina, sense recursos, fins i tot sense llar, soles. A Femerec continuem al seu costat, treballant per a una integració social i laboral que els permeti assolir un entorn digne, segur i un futur ple d'oportunitats. Desitgem que el 2022 sigui també un bon any per a qui més ho necessita.